Un polinomi. Les arrels d'un polinomi són les solucions d'un polinomi. És a dir, qualsevol valor que quan substitueixes la x, aquell valor que substitueixes la x per aquell número, el resultat és 0, allò és solució d'aquest polinomi, allò és arrel d'aquest polinomi. Per exemple, aquí farem, el llibre posa dos exemples. Tenim el polinomi p de x és igual a x a la 3 menys 3x a la 2 menys 6x més 8. Primer provarem amb el 2 i després provarem amb el menys 2. Substituïm la x per 2, aquí es quedaria 2 a la 3, que són 8, menys 3 per 2 a la 2 són 4 per 3 són 12, o sigui 8 del primer monomi menys 12 serien menys 4. Menys 6 per 2 són 12. Menys 4 menys 12, menys 16. El menys 16 li sumem 8, ens queda menys 8. Per tant, el 2 no seria arrel d'aquest polinomi. Ara, anem a provar el menys 2. El menys 2, substituïm la x per menys 2 a la 3 serien menys 8, menys 3 per menys 2 al quadrat, menys 2 al quadrat serien 4, 4 per 3 serien 12, serien els menys 8 del primer monomi, menys els menys 12 del segon monomi, serien menys 20. Aquí menys 6 per menys 2 serien... menys 6 per menys 2 serien més 12, i aquí 8. Aquests dos monomis, el tercer i el quart, fan 20, i el primer i el segon fan menys 20. Menys 20 més 20, 0. Per tant, el menys 2 seria arrel. Molt bé, com trobem les arrels d'un polinomi? Si són de primer grau o segon grau, el que hem de fer és els tractem com una equació de segon grau. Agafem l'expressió, l'igualem a 0, aïllem la x i ja tenim aquí, per exemple, en aquest polinomi, que la x és 2/3. O sigui, l'arrel és 2/3. Aquí ho comprova, substitueix les x del polinomi per el 2/3, li dona 0. En segon grau, doncs igualem a 0 i resolem l'equació de segon grau. Si és completa, fem servir la fórmula, si és incompleta, ja sabem com fer-ho. Molt bé, de grau 3. Si és de grau 3, però no té terme independent, vol dir que podem factoritzar una x, o sigui, pot treure una x fora del parèntesi. Si traiem una x fora del parèntesi, igual que ens passava amb les equacions de segon grau, una solució és 0. Per tant, una arrel seria 0. I amb aquestes podem fer servir Ruffini o equació de segon grau. Altres exemples. Tot el resultat de l'equació serien també arrels. Tindríem el 0 i 2 més. Un altre exemple, aquí és una equació de segon grau, una equació de tercer grau, però no té termes. Aquí ens ha dit que les solucions eren 0, 3 i 2. Un altre cas, el px, x a la 3, p de x és igual a x a la 3 menys 2x a la 2 menys 5x més 6. Aquí no podem factoritzar, o sigui, tenim un polinomi de grau 3 i no podem factoritzar. A partir de grau 3, que no es pot factoritzar, o sigui que no podem treure una x a fora perquè es converteix en una equació de segon grau, el que hem de fer és Ruffini. Llavors, provarem Ruffini amb tots els divisors, tant positius com negatius, del terme independent. En aquest cas és 6. O sigui, els candidats seran seran 1 més 1 menys 1, o sigui, 1, 2, 3, 6, i menys 1, menys 2, menys 3 i menys 6. Llavors anirem a fer Ruffini tots els números que ens surti que el Ruffini és 0, residu 0, seran arrels. Aquí tenim aquest, és el polinomi transformat en Ruffini, o sigui 1 menys 2 menys 5 i 6. Posem aquí 1 menys 2 menys 5 i 6. Provem a l'1. Cau a l'1, 1 per 1 em dona 1, menys 2 menys 1, 1 per menys 1 menys 1, menys 5, menys 6, 1 per menys 6, menys 6, més 6, 0. Per tant, l'1 és arrel.
Llavors, aquí factoritza, o sigui, el polinomi resultat el converteix en polinomi i aquí ho expressa en forma de Ruffini. Però nosaltres podem provar-ho tranquil·lament fent servir el mateix polinomi. O sigui, ara faríem el mateix, en lloc de provar aquests números a dalt serien els mateixos, però en lloc de 1 provaríem amb el menys 1, després provaríem amb el 2, després amb el menys 2, després amb el, sí? Amb el 6 i el menys 6, sí? Això seria, a vegades pot ser més llarg. Això ho fas... això és una manera simple, però pot ser més llarga. Aquí és, la manera que pot ser més curta és, molt bé, jo ho he provat amb l'1, per tant, el resultat de dividir aquest polinomi original entre x menys 1, l'arrel seria 1, però l'expressió algebraica de Ruffini seria x menys 1, perquè recordem que canviem de signe. Per tant, x menys 1 el posem aquí perquè ens ha sortit com a resposta, i això vol dir, això Ruffini vol dir que és una divisió de polinomis. L'expressem com el polinomi original dividit entre x menys 1, per tant, si funciona, si ens dona residu 0, ho podem expressar com x menys 1 multiplicat pel resultat d'aquí expressat en polinomi, com veiem aquí. Per tant, del polinomi original podem transformar-ho en això. A partir d'aquí, no cal que juguem amb el polinomi de grau 3, sinó que podem jugar amb el polinomi de grau 2. I si tenim aquest polinomi de grau 2, ja no cal que anem provant amb el menys 1, amb el 2, amb el menys 2, amb el 6 i amb el menys 6, perquè això ho podem resoldre amb una equació de segon grau. Ho fem l'equació de segon grau i ens diuen que el menys 2 i el 3 també són arrels. Arrels totals són l'1, el menys 2 i el 3. Si haguéssim provat això Ruffini amb tots, amb l'1, amb el menys 1, amb el 2 i amb el menys 2 i amb el 6 i amb el menys 6, recordem que els candidats són tots els divisors del terme independent del número que no té lletra en el polinomi original. Ho provem amb el 6 i els que ens haguessin donat residu 0 haguessin estat l'1, el menys 2 i el 3. Si domineu el mètode aquest, tireu amb això i serà més curs en moltes ocasions. Si no, Ruffini amb tots els candidats. Sí? Aquí hi ha més exemples. Aquest, de grau 4. Grau 4, però no té terme independent, per tant hem de fer Ruffini. Els candidats són els divisors del 4, l'1, el 2, el 4, i el menys 1 i el menys 2 i el menys 4. Copiem els coeficients aquí, 1, menys 5, 4, respectant els espais. Ara provarem amb l'1, cau a l'1, 1 per 1, 1, més 0, 1, 1 per 1, 1, menys 5, menys 4, 1 per menys 4, menys 4, més 0, menys 4, 1 per menys 4, més 4, més 4, 0. Per tant, l'1 ja és arrel. Com que és arrel, ho podem expressar en forma de Ruffini. El resultat, el polinomi, aquest, recordem que el 0 és residu que no s'ha de copiar, aquest és grau 0, aquest és grau 1, aquest és grau 2, aquest és grau 3, i ens queda això. I com que això ens ha sortit de la divisió amb 1, vol dir que Ruffini seria x menys 1. Posem x menys 1 aquí, sabem que una arrel és aquesta, i aquí fem el mateix. Tornaríem a fer Ruffini, perquè no sabem com resoldre si no és amb Ruffini això. O sigui, tornaríem a plantejar aquest de resultat, el de sota, i el tornaríem a plantejar amb Ruffini. Recordeu, 1, 1, menys 4, menys 4, el plantegem aquí sota, i ara provem per un altre, per menys 1. Menys 1, cau a l'1, menys 1 per menys 1, menys 1 per 1, menys 1, més 1, 0, menys 1 per 0, 0, menys 4, menys 4, menys 1 per menys 4, menys 4, més 0, 0. Per tant, el menys 1 també és arrel, i ens queda aquest polinomi 1 menys 4, que correspon a grau 0, a grau 1, a grau 2. Això, expressat en polinomi, és x a la 2 menys 4. Això ho resolem amb una equació de segon grau, aïllant la x al quadrat, aïllant-la, i després fent l'arrel quadrada. Sí? Ell no ensenya el procés, però quan tu aïlles x al quadrat, el menys 4 se'n va, x al quadrat menys 4 és igual a 0, el menys 4 se'n va a l'altra banda, fem arrels a les dues bandes i ens surt doble solució, el 2 i el menys 2. Per tant, tenim que per Ruffini ens ha sortit solució 1 i solució menys 1, i per l'arrel quadrada ens ha sortit 2 i menys 2. Arrels d'aquest polinomi, l'1, el menys 1, el 2 i el menys 2.